presentem Moisès Estigues Quiet, de Lliris Picó i Carbonell, novel·la guanyadora del Premi de Narrativa Juvenil Enric Valor 2014, que ha sigut publicat per Edicions del Bullent. Lliris, benvinguda. Moisès Estigues Quiet, què conta aquesta novel·la? Una novel·la molt especial, és una novel·la... per el personatge que és molt especial. És un personatge molt especial. Moisès és un xiquet que és hiperactiu i que pertany també a una família una mica especial. És fill de pares divorciats que han refet les seues vides juntament amb altres membres d'altres famílies, per tant, són una família molt gran i un poc alternativa. El personatge de Moisès existeix o és una creació literària? Existeix una part, del personatge de Moisès, té un poc de tot. Sí. Què te plantejares en contar en este Moisès Estigues Quiet? Quins valors? Sempre hi ha gaudir de la lectura, és el gran valor de la literatura, però també hi ha la literatura i els llibres no són innocents. No són innocents ni per part de l'autor ni per part del lector. Què volies dins de trencar aquesta innocència? Què volies contar? Doncs sobretot volia fer visible el trastorn de dèficit d'atenció i de hiperactivitat, perquè tinc la sensació que normalment usem a la lleugera el terme és un xiquet hiperactiu, com a un xiquet nervioset. I això no és així. En realitat un xiquet hiperactiu és molt més que un xiquet nervioset i ha de superar uns reptes que altres xiquets no tenen al llarg de la seva vida. I fer visible aquest trastorn per a mi és una manera de fer que els xiquets hiperactius puguen integrar-se un poc més en el que és la nostra societat. Has consultat moltes fonts, molts educadors, has tingut que parlar amb molts educadors per a que te perfilaren aquesta personalitat de Moisès. He viscut la hiperactivitat de molt de prop. A banda d'això, també he hagut, lògicament, de consultar amb molts professionals que són els que s'ocupen de tractar aquest tipus de trastorn, com psiquiatres, pediatres, psicòlegs clínics, infermers, mestres, psicopedagogs... Imagina que en aquesta novel·la tu ara has tractat molt a prop, t'has intentat contestar a moltes preguntes i vols que els lectors també se les contesten. Exactament. I he intentat, sobretot, posar en ordre moltes respostes que he hagut que he tingut quan prèviament en plantejava aquestes preguntes. Davant de la hiperactivitat, davant d'altres tipus de trastorn, què és el que falla? I què és el que fallen les famílies i què fallen l'escola? O què fallen la societat? I per què? Sobretot la desinformació. Sobretot la desinformació i, en part, la vergonya. Sembla que quan un xiquet és diagnosticat del que siga, pareix que ens fa un poc de vergonya i el sobreprotegim. Els diagnòstics estan ahí, els xiquets pateixen un trastorn, o les persones en general poden patir uns trastorns determinats i no s'ha d'amagar, al contrari. S'ha de fer visible perquè la gent els entenga una mica millor i ells puguen integrar-se en el seu entorn de manera normal. No creus que hi ha molta hipocresia moltes vegades en això, que moltes persones que parlen d'aquesta integració i després amaguen? Pot ser, d'això es tracta. D'això es tracta. De que desapareguin aquests tabús perquè no passa res. Està ahí, la hiperactivitat està ahí. Xiquets hiperactius comparteixen aules, pupitre, en els nostres fills, perquè no és un trastorn rar i que afecte a pocs xiquets. Lliris, com ha sigut el procés d'escriptura d'aquesta novel·la? Doncs el procés d'escriptura, a partir del moment que vaig plantejar que volia fer una novel·la sobre la hiperactivitat, ha sigut molt espontani i molt fàcil, sobretot per a una persona com jo, que sóc mare d'adolescents i mare d'un xiquet hiperactiu. Aleshores, ha sigut un poc posar les nostres vivències, novel·lar-les una mica amb bon humor, que és la manera, penso jo, més adequada d'enfrontar aquest tipus d'imprevistos, perquè són imprevistos que tixen en la vida. Tu no es planteges que vas a tindre un fill hiperactiu, t'ho trobes i a partir d'ahí doncs ho enfoques. Què està preparat Lliris Picó en aquest moment? He reprès, vaig parar un recull de contes encadenats que estava fent des de fa uns anys per escriure Moisès Estigues Quiet, i ara que Moisès
pareix que s'ha calmat una mica, hem reprès la cadena de relats que tenia pendent. Bueno, mentre treballes en aquesta cadena de relats, se quedem en Moisès Estigui Quiet, 34è Premi de Narrativa Enric Valor. Ha estat un plaer parlar amb tu i sobretot portar i novel·lar un tema com el de la hiperactivitat i posar-lo damunt de la taula de debat de la societat. Molt bé, moltes gràcies. Un plaer per a mi també poder estar així amb vosaltres.